Soc Adolf Sant Martín, secretari comarcal del PSPB-PSOE Ports Maestrat. Pensem que Ximo Puig és una persona que ha d'encapçalar un projecte del nou socialisme valencià per la seva capacitat de diàleg i d'integració, però sobretot pel seu sentit comú i per la seva honradesa. Pensem que ara és l'hora de Ximo Puig. Ximo Puig, endavant. Gràcies.